Escolta, este és el meu conte de fades. Si me trobes entrant tot humilde no t'enfades. Passe de coca, preferís xota. Puc ser un cregut però un de simpàtic, no creus, tonta? Escolta, este és el meu conte de fades. Si me pilles sobant un humilde no t'enfades. Rubies i morenes coincidixen, jo un cabró que més dona. Sóc una meravella de persona. El teu aroma m'ha portat així. Me presente, sóc un pobre caminant sense camí esperant el seu destí. No seràs tu? Vinga, fuig d'ací. Serà una broma, no per la teua informació. Jo sóc el Blue, no és gens fàcil que me fije en algú, estàs de sort. Ja. Deu ser per la llum de la lluna o per la falda que dus. La penya me saluda. Gilipolles. Vale, me calla, mos fem un xupito junts? Per què no? Ok, perfecte, pagues tu? Perdó? Pues pague jo, no passa res, total, 2 euros més, què vols? Tequila. Joder, no, això és molt car. Però si val el mateix. Ja, però jo el preferís de tequila en llima. Marico. No, lo que pasa es que yo no estic acostumat a beure i enseguida me puja. Immesia palo seco que me dona agonia. Lo que jo dia. Ale, que el fique de tequila, colló. Estaràs content, ara me tens a la teua disposició. Jo me'n vaig. No, espera, no saps lo millor. Soc amic íntim de Miguel el Rollo. El tio bo? Bueno, això diuen, però que sàpies que triomfe messió. Ja. Ei, mira el xino, compra'm una rosa, va. La cosa és tan que no me queda pasta ja. Obri la mà. Oi, mira, 1 euro, m'havia despistat. Blue, estàs flipat. Ah, damunt, xica, no te passes tant, que damunt que te la compre... Que pollo. Pollo, diu, si no fora perquè li menjava el cony. Què dius? Què? No res, que esta nit fa molta calor i m'estic marejant. Ja t'havia avisat sobre l'alcohol. Ui, pobret, que no te trobes bé? Que va, lo que no sé jo és com no m'he desmayat. La culpa és teua, almenys mima'm. No? Quin mal de cap, deixa'm apoya'm en tu que estic a gust. Blue, deixa'm la cuixa tranquil·la. Però què fas, a què va això? Tu sabràs. Mare que jamba tu, pues si ho ha fet sense voler jo flipe. Pa una en la que me fije i té que passar de mi, com passa sempre. Bueno, ja està, no te piques. No, és que ja vale, pense que no sóc tan lleig. N'hi ha que me van darrere que jo ho sé, però justetament les que m'agraden a mi solen sempre ignorar-me. Perdó si t'he molestat, però jo ja me comprenc. Però què? Sense haver-te fet malgastar el temps en mi. Però què dius, idiota? M'hem passat molt bé. No res, encantat d'haver-te conegut, ja me pire. Espere que te ho passes bé, bonica. Bona nit, un bes. Marionera ja posant-me la cara. Me sent confús, una sensació rara. No vull pensar que me puc agobiar, tinc por d'estar obsessionat, un temps el meu ram no separa. Blue, espera. Què vols ara? Estàs flipat, S'has vingut a humillar-me més de lo que m'humilla jo soles? Per favor, vés-te'n. Amunt tot el món està mirant-nos. Que miren tot lo que vulguen. He dit, estàs flipat, Blue, però eres mono. Te ho has guanyat, això no s'ho endú tot el món. Escolta, este és el meu conte de fades. Si me trobes entrant tot humilde no t'enfades. Passe de coca, preferís xota. Puc ser un cregut però un de simpàtic, no creus, tonta? Escolta, este és el meu conte de fades. Si me pilles sobant un humilde no t'enfades. Rubies i morenes coincidixen, jo un cabró que més dona. Sóc una meravella de persona. Què? Que esta cançó, a veure, crec que està ben clar que això és una paròdia. El Blue és home d'una sola dona. Sí, no? El título sería... No estaba escrito en ningún libro de texto. No estaba escrito. No estaba escrito. Escolta, este és el meu conte de fades. Si me trobes entrant tot humilde no t'enfades. Passe de coca, preferís xota. Puc ser un cregut però un de simpàtic, no creus, tonta? Escolta, este és el meu conte de fades. Si me pilles sobant un humilde no t'enfades. Rubies i morenes coincidixen, jo un cabró que més dona. Sóc una meravella de persona. Escolta, este és el meu conte de fades. Si me trobes entrant tot humilde no t'enfades. Passe de coca, preferís xota. Puc ser un cregut però un de simpàtic, no creus, tonta? Escolta, este és el meu conte de fades. Si me pilles sobant un humilde no t'enfades. Rubies i morenes coincidixen, jo un cabró que més dona. Sóc una meravella de persona. Mos veiem de festa.